I no allò que més segur que el meu taller. A veure, tu vine aquí, eh? Primer de tot, no sigui cosa que... Aquesta carn serà boníssima, Hirohito. Ja ho veuràs. Ai, és perdal, m'he deixat la sal i es preva. Bé, tu guardes foc, eh? Que jo ara venc. Quan torni l'en Gabriel, te tenes collons. És la nostra maledicció, No ho podem evitar, ho duim a la sang. La crema descontrolada d'arbres, És el nostre destí. He anat a cercar la salsa chimichurri i quan he tornat... Mira que en conec jo de piròmens forestals. I d'on que ara no havia sentit parlar de cap, que calàs foc sense sortir de casa seva. Aquest blai nostre és un crac, tu. No rigou, no rigou, que duc un disgust. Jo ja me l'estimava en aquest petitó. I ara com li explica don Gabriel s'ha fet, Arriba demà? Quin problema hi ha? Compres un altre bonsai i per avall. Però que no veus que en Hirohito tenia molta personalitat? Don Gabriel s'entemarà tot d'una que no és ell. Tens a don Gabriel massa mitificat. Clar, t'he agafat per dallons perquè és qui te paga a final de mes. Però te puc ben assegurar que per don Gabriel no hi ha cap diferència entre el Dalai Lama, en Bruce Lee o en Xin Lei. Per ell, tots els xinesos són iguals. No vols dir quina relació hi ha entre en Bruce Lee i aquest pobre difunt? Ja t'ho hem explicat, Blai. Estàs ofuscat? Si don Gabriel no sap diferenciar entre un xino i un altre... Xines. Entre un xino i un altre, tampoc sabrà diferenciar entre un arbre de no res i un altre. Bé, però és que els bonsais no són xinos, són japonesos. I d'això. M'han convençut. Si és humanament impossible diferenciar un xinès d'un japonès, un arbre serà més fotut. Vivet la branca? Sí, miri, els hi volia fer una consulta. Sí, tenen bonsais. Ah, sí? Fantàstic. Miri, cercava un... un pinet d'uns 30 anys, això... En tenen? Fantàstic. I que me pot costar, això? 12.000 euros! Però que se'n van des, oi? Jo no pagaria això ni per una cortarada de pinar. No me queda un altre remei que improvisar un pla B.